Thank you Molt bona tarda. Finalment aquest matí no hi ha hagut conciliació entre Maria Sirvent i els agents policials, així que a partir d'ara avançarà el procés de la querella de 15 agents de la policia municipal contra la regidora de la CUP per injúries i calúmnies. S'esgota així la via civil i s'obre ara la penal. La regidora ha defensat que no hi ha res il·lícit en les seves opinions. En parlem de seguida, però abans altres temes al sumari. L'ajuntament vol implicar la ciutat en un pla de millora de la neteja i la recollida selectiva. El pacte permet augmentar la inversió a Ecoequip, millorar el reciclatge i la neteja en general de la ciutat. S'ha mort Montserrat Rivalta, regidora de promoció de la dona de l'Ajuntament de Terrassa del 1999 al 2003. Va compaginar el càrrec amb el de presidenta de l'Associació Atenea Empresàries Actives i Creadores. La plantilla del Terrassa es renova amb l'arribada de Borges i dels porters Carlos Morales i Manu Martín, després de les baixes de Dani Barragán i Pau. Aquestes novetats arriben abans d'enfrontar-se al Manlleu a l'Olímpic. La querella de 15 policies locals contra Maria Sirvent per injúries continuarà per via penal. A l'acte de conciliació d'aquest matí no s'ha arribat a cap acord. La regidora ha rebut el suport de diversos companys de la CUP i d'altres partits. Ningú ha variat el seu posicionament i, per tant, avança el procés per a interposar la querella de 15 agents de la policia local contra la regidora de la CUP, Maria Sirvent, per injúries i calúmnies. Aquest divendres al matí s'ha fet als jutjats de Terrassa l'acte de conciliació entre les dues parts, però no s'ha arribat a cap acord. S'esgota així la via civil i s'obriria ara la penal, que podria allargar-se més d'un any. Maria Sirvent ha assistit a l'acte de conciliació acompanyada de la seva advocada, però no han comparegut els policies demandants. Només ho han fet els seus representants legals. Ens hem oposat frontalment a conciliar, a matitzar, a aclarir o desmentir qualsevol cosa. La tasca de la Maria és una, una tasca política i totes les opinions que ella ha fet han sigut en el marc de, no, de la seva actuació política en el ple d'un ajuntament, discutint models policials i discutint moltes coses. No hi ha cap cosa allà per tant, nosaltres avui no teníem que conciliar absolutament res. La regidora Copaire ha defensat un cop més que les seves declaracions formen part de la seva tasca com a regidora a l'Ajuntament i que sempre s'ha mostrat disposada a dialogar. Si realment aquestes paraules s'havien interpretat malament o havien tingut una mala rebuda, doncs que nosaltres, com sempre, estem oberts a deliberar i a parlar i a mantenir un diàleg i i el que ens vam trobar sobre la taula va ser una querella i una judicialització del, del que estava passant no? i realment el que nosaltres volíem era, en tot cas, creiem que tot s'ha d'arreglar mitjançant el diàleg i la deliberació i no portant-ho als tribunals. Sirvent ha rebut el suport dels membres de la CUP, així com de representants de diverses entitats i altres partits polítics que s'han concentrat a les portes dels jutjats. Tots els nostres 400 càrrecs electes arreu dels països catalans avui són Maria Sirvent, tots som Maria Sirvent i, i hem vingut, per tant, a, a mostrar el nostre suport i a deixar clar que ni amb querelles, ni amb denúncies, ni amb cap tipus de coacció o amenaça judicial per la força del tipus que sigui ens faran callar per denunciar les corrupteles policials, la impunitat policial i els abusos policials. Des de la CUP insisteixen que no estan en contra de la policia, sinó que reclamen un model democràtic que serveixi al conjunt dels interessos de la ciutadania i que compti amb la participació de tothom. L'acte de conciliació és un requisit processal previ abans d'interposar la querella per injúries i calúmnies. Des de la CUP resten ara a l'espera dels propers passos dels 15 agents de la policia. Continuem parlant d'aquesta polèmica entre la regidora de la CUP i alguns agents de la policia municipal i és que Esquerra Republicana ha criticat la manca de lideratge en aquesta polèmica per part de l'Ajuntament. Esquerra demana a l'alcalde agafar les regnes de la situació i posicionar-se o bé defensar uns treballadors públics, dels quals n'és el cap, o bé defensar la llibertat d'expressió d'una regidora electa. El grup municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya, el moviment d'Esquerra, es critica a manca de lideratge i improvisació de l'alcalde en la polèmica generada al voltant de la policia municipal, arrel de la denúncia de 15 agents del cos a la portaveu de la CUP per injúries per les seves declaracions sobre el GIE, el grup d'intervenció especial. La formació demana a Jordi Ballart agafar les regnes de la situació i posicionar-se, o bé defensar uns treballadors públics dels quals n'és el cap, o bé defensar la llibertat d'expressió d'una regidora electa. En lloc d'això, des d'Esquerra titllen l'alcalde d'irresponsable per voler tapar les seves mancances a cop de titular amb el que titllen d'ocorrències d'última hora. I creiem que és aquesta manera eh, que té l'alcalde de resoldre els problemes a cop de titular i a cop d'idees de bombero, i permeteu-me, perdoneu-me l'expressió, eh, una mala manera d'afrontar les polítiques públiques independentment del color polític eh, que li toqui implementar aquestes polítiques. Esquerra argumenta que fa mesos que estava treballant amb la regidora responsable sobre la revisió del model policial a la Terrassa i que mai fins ara s'havien posat sobre la taula ni la possibilitat que els agents portessin càmera ni cap de les altres mesures anunciades recentment per l'alcalde. Per Esquerra, és un error afirmar que la ciutat és segura perquè no hi ha delictes. La formació de defensa que el que genera seguretat és la llibertat i cal afrontar molts fronts per garantir-la, com el de la convivència o l'exclusió social. Per aquest motiu reclamen al el govern d'elaborar un pla de seguretat ampli, transversal i consensuat, del qual depengui el pla director de la policia municipal. Malgrat considerar que s'han trencat els espais de trobada amb el govern, des d'Esquerra no defugen el debat. Volem fer front al, al, al debat de la policia. O si sigui, no volem que, que la policia quedi en mans, i ho dic així, eh, de, la, de la dreta ni de l'espanyolisme. O sigui, nosaltres creiem que som funcionaris del servei de la ciutadania, que fan una feina molt valuosa i molt valorada per la ciutadania i creiem que des de l'esquerra i des del sobiranisme s'ha de tenir un paper actiu. Albert afirma que 20 dels 27 regidors electes de l'Ajuntament defensen la dissolució del GIE i la reforma del model policial i que això hauria de ser suficient per fer front a aquest repte i treballar conjuntament. La millora de la neteja i la recollida selectiva a Terrassa es portarà a ple. Per fer-ho possible, es vol incrementar la inversió a l'empresa de recollida EcoEquip, la qual en els últims anys ha reduït en un 17% el seu personal. L'equip de govern proposa la signatura d'un pacte per la neteja i la recollida selectiva de residus, un acord que vol implicar tots els partits del consistori, els agents socials i la ciutadania en general. El pacte inclou un pla que permet augmentar la inversió a Ecoequip, millorar el reciclatge i la neteja en general de la ciutat. En els darrers anys, Ecoequip ha reduït en un 17% el seu personal i la flota de vehicles ha anat envellint. La recollida selectiva fa temps que s'ha estancat en un 34% i el preu del tractament de la fracció restaurant s'encarirà en un 150%. Pel 2020, l'abocador de Coll Cardús cobrarà 47 euros per tona de tractament. Amb el pacte, Ecoequip busca millorar la capacitat de recollida millorant les freqüències de pas i la qualitat i definir el mapa de sistemes de recollida per arribar al 60% de la recollida selectiva. El pla preveu la participació dels ciutadans en el model i la planificació a través de la implicació dels agents socials per millorar la selecció dels residus i el respecte a les normes. L'empresa l'empresa de recollida d'escombraries ja ha aconseguit un milió i mig d'euros en el pressupost d'aquest exercici i té previst invertir 800.000 euros més. L'empresa comprarà dues escombradores noves i contractarà 17 persones. En la reunió de la Comissió de Territori, l'oposició es va mostrar escèptica davant un pla, segons ells, massa genèric i mancat de concrecions. Els partits acusen l'equip de govern de voler repartir responsabilitats per la seva mala gestió d'anys a l'empresa municipal. La UPC celebra 20 anys de la Càtedra UNESCO de Sostenibilitat amb una nova edició de la revista Sostenible. La càtedra es va crear el 1996 i és un centre de referència multidisciplinari, crític i obert que contribueix a un desenvolupament humà més sostenible per no generar desequilibris i conservar la diversitat del planeta arrenca la commemoració dels 20 anys de la creació a Terrassa de la Càtedra UNESCO de Sostenibilitat de la Universitat Politècnica de Catalunya. El primer acte ha estat la presentació aquest dijous al vespre de la revista número 16 de Sostenible, amb una proposta d'un grup de recerca de la UPC per una distribució més equitativa de les emissions de carboni que té en compte el còmput per càpita en lloc de les emissions totals de cada estat sostenible també conté un ampli recull de reflexions de la conferència de París sobre el canvi climàtic. La Càtedra UNESCO de Sostenibilitat ubicada al campus Terrassenc es va crear el 1996 i és un centre de referència multidisciplinari, crític i obert que contribueix a un desenvolupament humà més sostenible, per no generar desequilibris i conservar la diversitat del planeta. Treballem en xarxa per una mica repensar les ciutats, per repensar les regions, no? I aquest és l'àmbit global de treball que diferents investigadors, professors, estan treballant amb altra gent fora també de la universitat. No? I la idea és ajudar el desenvolupament local i regional. No? Això ho fem a Terrassa, però ho fem també a Medellín i ho fem a diferents ciutats i regions del món. No? En aquest primer acte també s'ha presentat el llibre Sistemes i ser humano de Josep Pont Vidal, un pensament autorreferencial a l'Amazònia que reflexiona sobre els desequilibris i contradiccions vitals. L'investigador de l'Amazònia aposta per recol·locar l'ésser humà en el centre de l'acció individual i col·lectiva de les polítiques i les teories sociològiques. Els actes commemoratius de l'aniversari de la càtedra UNESCO continuaran el mes de març amb la Barcelona Resilience Week i el juny amb un acte central a Terrassa. Per a l'octubre hi ha prevista una gran trobada interuniversitària europea. Aquest dijous ens deixava Montserrat Rivalta Jorba, regidora de promoció de la dona, de l'Ajuntament de Terrassa i responsable política de la Societat Municipal de Can Anglada des del 1999 al 2003. Montserrat Rivalta va assumir el càrrec de regidora on va dur a terme diversos projectes cofinançats per la Unió Europea adreçats a la promoció de les dones. També va impulsar la participació de dones en el Saló de The Brandery de Barcelona. Va compaginar el càrrec amb el de presidenta de l'Associació Atenea Empresàries Actives i Creadores. Rivalta sempre va compaginar també la seva activitat professional amb les seves responsabilitats familiars. Es va formar en l'àmbit del disseny i l'any 1982 va crear la seva pròpia empresa amb dissenys propis de pintura sobre vidre i sobre material tèxtil, anomenada Mont Rivalta Esperdenyes. De de, ...de de seu propi... Aquest dijous al matí s'han acreditat una dotzena de nouvinguts a la ciutat com a coneixedors de la societat que els acull. També han rebut una primera immersió en la història de la ciutat i de Catalunya del Saló de Plens, on s'ha celebrat l'acte i també han pogut conèixer la importància que té per a Terrassa l'Ajuntament i aquest saló. La regidora Meritxell Lluís ha estat l'encarregada de lliurar aquests diplomes del mòdul C. Amb aquests cursos, l'Ajuntament intenta ajudar en la integració d'aquestes persones novingudes i la seva immersió en una nova cultura, una nova legislació i un nou país. La nova normativa que obliga els professionals vinculats amb la gestió dels grups de menors a sol·licitar el certificat de penals està generant llargues cues a les oficines de Barcelona. És un mecanisme més per a la protecció dels menors d'edat que des de l'Esplai i Campalet veuen amb bons ulls. L'estiu passat el govern va modificar la Llei de Protecció del Menor i exigeix als que treballin amb persones de menys de 18 anys tenir un certificat d'antecedents penals. El termini per entregar-lo al lloc de feina s'acaba el 29 de gener. Això, sumat a que el Departament d'Ensenyament ha obert una borsa de treball per a docents que vulguin optar a fer substitucions, ha generat un cúmul de tràmits que, vistos els col·lapses per fer la gestió a internet, ha acabat amb llargues cues a l'única oficina on es poden fer de manera presencial a Barcelona. Els esplais és un dels àmbits de treball que es veuen afectats per la nova normativa. A l'estiu, quan adquireixin el gruix de personal més important de l'any, és quan els monitors nous hauran de presentar el certificat. Des de l'Esplai Campalet es veu amb certa normalitat que es demanin antecedents, però creuen que es podrien donar més facilitats des de l'administració. La protecció tota pel menor, o sigui, mai sobre res. Nosaltres, tot el que vingui, benvingut serà. El que sí que enteníem, que aquest, eh, o sigui, aquesta proposta que es fa... Creiem que és una proposta que ells mateixos podrien evitar que nosaltres com a professionals haguéssim de fer aquesta demanda d'aquest paper, tenir-lo nosaltres i nosaltres presentar-lo. Quan són eines que la mateixa administració pot, pot creuar dades i ells mateixos poden saber si, aquest certi, si, si el professional que es dedica a això té antecedents penals o no i poden actuar a causa. Uh -huh. Ens fan fer una feina que nosaltres creiem que ja la podria la mateixa administració solapar i fer-la. Abans de l'exigència del certificat de penals, també es treballava amb altres mecanismes per tal d'assegurar la màxima protecció al menor. Nosaltres que ens havíem trobat algun cop és que ens passaven un informe intern dient que hi ha aquesta persona no contractable. Uh -huh. És el molt que a mi m'havia arribat en a, el a, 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 centre, eh, de dir pum, tal persona... Ha passat això, vigileu de no, de no fer la contractació. Els centres que treballen amb menors, com és el cas dels esplais, ja estableixen una sèrie de protocols d'actuació, com que sempre hi hagin dos monitors presents al grup per assegurar la seguretat dels nens i la tranquil·litat de les famílies. Hola, Canviem de tema. La companyia de supermercats Capravo ha obert aquest dijous un nou establiment franquiciat a Terrassa. La botiga està ubicada a la plaça Nova. El supermercat té una superfície comercial de 250 metres quadrats i compta amb una plantilla composta per 6 persones. Amb aquesta nova obertura ja són 6 les botigues que Capravo suma a la nostra ciutat i 20 establiments els que té ubicats al Vallès Occidental. La companyia preveu avançar en la seva expansió a través de franquícies, un model de creixement que permet a l'empresa tenir presència a localitats a les quals fins ara no tenia establiments. El nou supermercat ofereix les principals seccions de pa, fruita, car i xarcuteria en lliure servei, a més del servei de repartiment a domicili. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, s'ha reunit aquest dijous al matí amb una delegació de la Junta Directiva de l'Associació de Propietaris de Gossos Community Can de Can Aurell. L'entitat ha presentat a l'alcalde la campanya Mereixem un espai a la ciutat, en el qual proposa nous espais per deixar els gossos sense lligar. En l'actualitat, la normativa proveeix dur els gossos deslligats i fa responsable els propietaris de les deposicions que els animals puguin fer al carrer. L'ordenança municipal de i protecció d'animals regula i promou la i protecció dels animals domèstics fomentant els valors cívics i de corresponsabilitat amb la ciutadania. També regula els espais de lliure circulació de gossos ja siguin espais tancats o amb restriccions horàries. Moment per als esports. Continua la renovació de la plantilla del Terrassa Futbol Club. De moment només s'havien produït noves incorporacions, però ja hi ha les primeres baixes. Els dos porters, Barragán i Pau, i el defensa Eric, que s'ha donat de baixa voluntària. Dia a dia es va renovant la plantilla del Terrassa Futbol Club. Després de conèixer l'arribada de Borges i del porter Carlos Morales, aquest dijous s'ha conegut les primeres baixes a la plantilla. Tal com ja s'esperava, els dos porters que hi havia fins ara, Dani Barragán i Pau, han estat acomiadats. Dimecres encara s'entrenaven sota les ordres de José Luis Duque, però aquest dijous se'ls ha comunicat la seva baixa. El fins ara porter del Terrassa 1906, Carlos Morales, cobrirà una de les vacants, i l'altra és per a Manu Martín, exporter del Sant Andreu, que ahir ja s'entrenava amb els seus nous companys, després de tancar la seva contractació amb el Terrassa. La sorpresa d'aquest dijous, però, ha estat la baixa voluntària d'Eric. El defensa, a través de les xarxes socials, ha assenyalat que marxa perquè no està d'acord ni amb la destitució de David Pirri ni amb les decisions que estan prenent el Consell d'Administració. En els propers dies, però, hi hauran més sortides i tot apunta al migcampista Miki Martínez i al davanter Aaron Bueno. En el capítol d'altes, en les properes hores es podrien fer oficials els fitxatges de Marc Samper, del Masnou i Xavi Arnau. El defensa del cornellà Dani Martí i els davanters Boris Garrós, de l'Hospitalet, i David Jiménez, del Badalona, són altres jugadors a l'agenda del club agarenc. Doncs amb aquestes noves cares, l'equip de José Luis Duque haurà de fer front aquest diumenge al Manlleu. Serà un partit exigent que els agarencs no poden perdre si no es volen allunyar més del play-off de Sens, i és que ja es troben a 7 punts. Els porters Manu Martín i Carlos Morales, així com el defensa Andrés Borges, han estat les cares noves a l'entrenament del Terrassa d'aquest dijous, al mateix temps que s'exercitaven sota les ordres de José Luis Duque, Eric Martínez abandonava l'estadi olímpic després d'acomiadar-se dels seus companys. Comença, doncs, el Pla Renové a les files del Terrassa. Nosotros, eh, todos estos refuerzos que ahora podamos conseguir, evidentemente nos van a dar un toque de calidad a la plantilla, nos van a reforzar en las posiciones que creemos que que están más debilitadas y evidentemente eh, el objetivo del playoff tiene que estar ahí, tenemos que intentar cambiar esto y esta semana tenemos la primera oportunidad, la semana pasada no salió bien y esta semana hay que intentar que salga bien. Y aquí es que nos estamos jugando todos muchos, o sea, no, no yo, no, no los jugadores, todo el club, todo el mundo, ¿no? En el seu debut a la banqueta de l'Olímpic, Duque tindrà diumenge un partit de màxima exigència. Serà contra el Manlleu, actualment l'equip més en forma del grup, ha sumat 5 victòries en els últims 6 partits, la darrera a casa contra el Granollers. Aquesta bona ratxa ha permès al conjunt d'Alberto Fernández col·locar-se cinquè amb els mateixos 35 punts que el quart, el Vilafranca. Bueno, Manjeu está ahora mismo en, en alza, es un equipo de la parte alta de la clasificación, que está prácticamente a puntito de, de playoff. Es un equipo que la verdad es que tácticamente Alberto trabaja muy bien, lo tiene muy junto. Me imagino que aquí pues incluso se replegará bastante porque bueno, es un campo amplio, ellos están acostumbrados a trabajar en espacios más reducidos, con un juego más, más directo. La dinàmica del Terrassa és totalment oposada a la del Manlleu i les tres últimes derrotes l'han conduït a l'onzena posició a set punts ja del play-off. S'haurà de veure el rendiment que tindrà l'equip de Duque després de l'enrenou d'aquesta setmana. Són baixes segures els lesionats Marc Vilajosana i Uri Serra. S'haurà de veure, però, si el tècnic del Terrassa no acaba convocant alguns dels jugadors que estan a punt de desvincular-se del club. Carlos Albel de Barcena serà l'encarregat de dirigir aquest partit que començarà a les 5 de la tarda i que es podrà seguir per la ràdio municipal de Terrassa. Per la seva banda, la plantilla del Terrassa Futbol Club 1906 ja ha entrenat aquest dijous amb el seu nou cos tècnic, format per Toni Rodríguez i Sebastián Corpes, que substitueixen a José Luis Duque i Joaquín García Juqui, ara al capdavant del primer equip. Recordem que Toni Rodríguez coneix perfectament la casa, ja que va treballar durant 5 anys al futbol base garenc. Les darreres tres temporades estava dirigint el filial del Sabadell, amb qui va aconseguir dos ascensos consecutius des de segona catalana fins a la tercera divisió. Sebastián Corpes, el seu ajudant, també va treballar al futbol base del Terrassa i a la penya Sant Pedro. Completen l'estaf tècnic Claudi Pérez, Ricardo Beltrán i Pedro Vildomine, com a preparador físic, fisioterapeuta i delegat respectivament. Toni Rodríguez debutarà aquest dissabte a l'estadi olímpic contra el Suborense. El vicepresident esportiu del Terrassa Futbol Club, Ill de Fons Dobles, subratlla com a positiva l'arribada del tècnic a Garem. Jo crec que, a part d'amics, també ha de mirar la seva carrera. Estava, portava, estava molt cremat perquè ha fet una gran feina a l'últim club que ha estat i bueno, l'estima molt el Terrassa i ho ha demostrat perquè bueno, sí que és veritat que hi havia altres entrenadors però l ha fet un esforç, per a mi era el número 1 perquè és el que estem parlant, perquè és un bon entrenador, però és que té una experiència brutal. I pots ficar el primer equip, que igual el pots fer de director esportiu, que pot ser de secretari tècnic, eh, i a més és de Terrassa. I aquest diumenge Terrassa té la gran cita atlètica de la temporada. La ciutat celebrarà la 17a mitja marató i l'11a cursa de Santi Centelles. El Jafari i Castillejo són els favorits en categoria masculina, mentre que Janet Becerra podria ser la primera dona en creuar la meta. Diumenge se celebra la 17a mitja marató de Terrassa i 11a cursa Santi Santelles, la prova atlètica per excel·lència a la ciutat. Es preveu que més de 3.500 atletes participin entre totes dues proves. Les sortides estan separades per només un quart d'hora i el tret de sortida de la cursa de 21 quilòmetres serà a les 10 del matí. Abderrahim El Jafari, guanyador de les dues últimes edicions, i Carles Castillejo, segon l'any passat i plusmarquista de la distància, són els principals favorits de la victòria. De fet, el nivell de participants aquest any fa preveure que es pugui batre el rècord de la prova en mans de Nacho Cáceres des del 2011. El propi Cáceres i altres vencedors de la mitja, com Rafa Iglesias i Dris Lacuaja, també opten el triomf, amb el permís d'altres primeres espaces d'aquest esport, com Mohamed Benbarca i Jo Sociats. En categoria femenina s'incrementa el nivell de participants que opten a la victòria, amb Janet Becerra, primera l'any passat, Hasna Bahom, Vanessa Veiga i Clàudia Benavide. De fet, es preveu un any més que la participació femenina sigui destacada a les antisantelles de 5 quilòmetres. Els corredors inscrits ja poden recollir els dorsals i l'obsequi de la cursa a la Fira del Corredor. La novetat d'aquesta edició és el seu emplaçament a la botiga de Carlon Terrassa. Doncs fins aquí l'informatiu migdia d'aquest divendres, però tindreu més informació a partir de les 8 del vespre amb l'informatiu nit i el nostre company Francesc Novell. També teniu més notícies al terrassadigital.cat i a través de les xarxes socials. Gràcies per la vostra atenció i que passeu un bon cap de setmana. Fins dilluns.